Ai, disculpeu. Catalans, catalanes, Donald Trump, que amb tan malvat el teu govern sembla que estiguis reunint l'esquadron suïcida. M'heu enxampat llegint la revista Time. Enromeva la compra cada setmana. Això és el més a prop que està de tenir relacions diplomàtiques amb els Estats Units. Jo sóc més de llegir una altra revista, el Harry Sedal. A veure si un dia expliquen com caçar vots dels comuns. Però aquesta setmana la revista Time és molt interessant perquè ha recopilat les 100 fotografies més influents de la història. Els més joves potser no ho recordareu, però fa uns anys la gràcia de la fotografia era retratar el que passava al món, no fer-se selfies a un mateix. Era més o menys la mateixa època en què s'anava als restaurants a menjar i no a fer fotos dels plats. En són uns anys molt bojos, molt, molt. El govern no volem ser menys i hem fet la nostra pròpia exposició. Les 100 fotografies més influents del procés. Un recull dels moments que van marcar un abans i un després en aquest llarg viatge cap a Ítaca. Per exemple, hi trobareu la foto de la victòria de Junts per Sí el 27S. Aquí els tens, aixecant la bandera estelada. Pobre Artur, poc sospitava que mesos després d'aquesta gesta desapareixeria, com bé il·lustra la següent fotografia de l'exposició. El combat d'Anna Gabriel i Artur Mas, on la noia li va fotre un ganxo d'esquerra que el va enviar a la paperera de la història. I també hi ha fotos més recents, com aquesta d'en Junqueras, celebrant que la CUP ha deixat que els pressupostos s'admetin a tràmit. Que content! Coita quin petó li clava a la Reguant. Després ella li va fotre una bufetada, però això no surt a la foto. I finalment hi ha fotografies més disteses. Per exemple, aquesta que m'encanta. Els jutges del Constitucional descansant una estona després d'impugnar 4 o 5 lleis catalanes en un matí. Què? Eixula o no eixula l'exposició? També us recomano que aneu a veure els 100 noms descartats del PDeCAT o els 100 tics de Jordi Pujol. Catalans, catalanes, Donald Trump, que amb tan malvat el teu govern sembla que estigui reunint l'esquadron suïcida. Visca Catalunya. Però Girona més!